I anem directament a Benigànim. Avui l'última connexió que tindrem amb l'agrupació Montsenell, amb tots els nens monitors que estan allí de colònies, que avui ja és el 8è dia, demà ja agafen les motxilles, agafen el bus i venen. Pau, bon dia. Molt bon dia, Jordi. Què tal? Com porteu ja el penúltim dia? Bueno, ja a punt. Avui ja començarem a fer mitges maletes. Sí. Així ja demà tindrem poca feina i podrem marxar pront a casa i... Perquè a quina hora teniu previst marxar de demà? Pues entre les 3 i les 4 més o menys, però encara s'ha de decidir una mica. Vale, des de les 4 del migdia marxarem. Acabarem de dinar i llavors marxarem. Molt bé. Doncs vos queda encara un dia i mig, podem dir? Sí, un dia i mig. Com va passar el dia d'ahir? Com va passar el dia d'ahir? Sí. Pues ahir va anar extra superbé, perquè els xiquets van sortir contentíssims. Per què van sortir contentíssims? Perquè de matí vam fer una carretinta, que és una activitat que també els encanta. Triomfa molt, després s'enduen la camiseta plena de colors. Una camiseta blanca que passa de ser blanca a ser de molts colors. I per la tarda va haure gincama bruta. Gincama bruta. Que també els va encantar. I clar, ahir era un dia d'embrutar-se, pel que veig? Sí. Després, com vos organitzeu per les dutxes? Doncs de matí, al ser només aigua així en color, vam passar una manguera a tots i després vam anar a la piscina i se van repassar a les dutxes. I llavors de tarda sí que va ser més caòtic, però bueno, al final, en temps i una mica d'espera, vam poder dutxar-nos tots. Molt bé. També he vist que ahir vau fer paella. Vam fer paella, sí, ahir les nostres cuines, bueno, cada any ens fan una paella i una fideuà, però aquest any la fideuà no m'ho han fet, però ens han fet una paella. Va fet paella? Bueno, una no, 3 paelles. 3 paelles, he vist les 3 paelles. I que ja teniu la cançó, perquè cada any feu una cançó. Sí, ja l'has escoltat? L'he escoltat, que suposo que algun dia vindran aquí i mos la cantaran. Bueno, podem mirar-ho de vindre. Molt bé. No los 130 xiquets, 130, 140... No cabem, però bueno. Que avui que teniu previst més o menys què fer? Pues este matí tenim a descobrir qui pinta de negre, que he pintat de negre durant estos dies de colònies. A mi m'han dit que això és una tradició que feu des dels principis dels principis. Sí. Cada any busquem un símbol que identifica l'eix de les colònies, la temàtica. Aquest any, per exemple, la persona que pinta de negre pinta un walkie-talkie. Pinta un walkie-talkie a la gent, als nens. Que els hi pinta la cara o el cos, no? En vulguen, sí. I ho pinta en negre i els nens durant totes les colònies han d'averiguar quin és el monitor que va pintant de negre. Sí, però me sembla que aquest any ho tenen difícil perquè no tenen massa idea de qui és, No tenen massa idea? Hi ha anys que es parla molt, però aquest any no s'ha sentit parlar. Hi ha dubtes. Aquesta nit se sabrà? Esta nit, bueno, ha estat este matí. Este matí ja se sabrà? Este matí, sí. Vale. I fem un judici, acusem a tots els monitors que volen, i llavors al final s'han de quedar en un. Si ho encerten, el monitor té una penyora que és tirar-se en roba a la piscina, però si no ho encerten, són els xiquets que pringuen. I com pringaran? Doncs també, tirant-se en roba a la piscina. Tirant-se en roba a la piscina. Tots els nens, clar, perquè s'han de posar d'acord, no tots, també? Sí. Bueno, al final, sí, primer fem una tria així més general, llavors van descartant segons els testimonis que han vist en fent això per este dia. Molt bé. Llavors treuen conclusions. I després del judici què fareu? I després del judici també hem de fer cada any s'ha organitzat una activitat per a despedir els més grans, com és l'últim any. Se fa una activitat i els regalem una camiseta, conforme han format part de l'agrupació durant bastants anys, i fem com a l'activitat. Vale. O sigui que veig que avui... A la tarda tenim la gincama dels grans, que durant el migdia els grans organitzaran la seva gincama i mos la faran. O sigui, els nens grans organitzen una gincana que l'heu de fer després la resta de les colònies.
Correcte, i els monitors també participem. I els monitors també participarem. Vale. I també juguem. Molt bé. Doncs veig que teniu molta cosa que fer, però que esteu més tranquils. Molta. No pararem. Avui és un dia mogut. És dia mogut. Jo pensava que no tranquil, imagina't. No. Vale. No, perquè tenim això, tenim allò. Sí. Hem de fer maletes, hem de començar a fer-les. Sí. Habitacions mig ordenades. Trobo que no pararem avui. No parareu. Pues suposo que estàs acompanyat, no? Avui sí. Què tenim per aquí? Pues tenim a Merce, que no és ni monitora ni xiqueta. Merce és la mare d'una de les monitores, que fa molts anys va vindre també de monitora, i ella sempre que ha pogut s'ha escapat i bé. Perquè ella està a tots els puestos. Sí. Ella no ho dona, ho dona tot, però no el rol de monitor, sinó que ve d'acompanyant, qualsevol ajuda a la cuina. Ja sé qui és. Sí. Te la passem, vale? Vinga, va, passa la Merce. Bon dia, Jordi Galo. Sí, que sabia que eres tu. És que sabia que eres tu. Clar, és que estàs a tots els puestos. Bueno, ja m'han entrevistat algun altre any, Ja ho sé, però escolta, que si s'entera la meva dona que tu has pogut anar a les colònies... Bueno, jo he pogut anar perquè jo continuo formant part. Però sí... No puc al 100% perquè la feina no m'ho permet, per el que t'ha dit Pau. Sempre vinc els caps de setmana i després, si tinc vacances, com ara és este cas, que enguany aquesta setmana tinc vacances, ja vaig vindre el divendres i ja m'he quedat hasta demà que marxem. I t'has quedat, i què tal, com ho veus aquest any? Com sempre, molt bé. Sí? La veritat és que molt bé. Sí, els monitors s'ho curren moltíssim. Hi ha molta feina, que això no ho veu ningú. Bueno, però tal com ho conteu, Déu-n'hi-do la feina que hi ha, Moltíssima, i no és ara, sinó que són molts de mesos. Són molts de mesos preparant-se, vull dir que no és ara. Sí. És una feina que sí que és cert que des de fora se veu d'una manera, però jo he de dir de dins que ho he passat, perquè he sigut xiqueta de l'agrupació, he sigut monitora, i ara és el que diu Pau. Estic aquí com un poc de tot, no? Una miqueta col·laboro en el que puc. Ets la pivot, no? La que es pivoteja per la gent que necessita ajuda. Sí, i després per als xiquets soc la Virgin Mary. Si els preguntes als xiquets qui soc, ells te diran que soc la Virgin Mary. És un personatge que apareix per les nits. I ja està, aquí puedo leer. A veure si seràs tu la que pintes de negre. No puc. El que pinta de negre ha estat tots els dies. I per què et diuen la Virgin Mary? Bueno, sí que he de dir-te que l'any passat vaig tindre que col·laborar en el que pintava de negre, perquè el van descobrir molt ràpid. I llavors, quan vaig arribar jo, em van demanar que també pintés de negre per a veure si així els despistàvem. Però, tot i així som molt espavilats i l'any passat no sabem per què, perquè algun trasnotxador, trasnotxadora, que dormia poc i mos van enxampar. Este any tinc 3 xiquets aquí al meu costat i els he preguntat què, i no hi ha manera. No hi ha manera. Este any no tenen ni idea. Jo tinc un representant de la família aquí. Sí, el Jan. Sí, i m'ha dit que ell diu, jo tinc una estratègia per averiguar-ho, però diu que s'ha de treballar en equip i no sé si haurà convençut els seus amics de treballar en equip per saber qui era. Bueno, la veritat és que hi ha anys que ho encerten de seguida, hi ha anys que estan entre 2 o 3 i aquells 2 o 3 ja està el que pinta en negre i hi ha anys com ara enguany que no en tenen ni idea i és perfecte, és meravellós, no passa res. Què tal la calor? Com a mare que ets? No soc mare, soc de todo. Deixa que ma filla ja és gran, deixa que ma filla és monitora i ja és gran. Però tu has sigut mare de quan era petita i que aquí les mares estan patint de la calor. Estan bé? No patiu. Fa molta calor, però fa molta calor com a tot arreu. Tot arreu, vull dir que fa moltíssima calor. A més, el privilegi que tenim és que a les habitacions de les criatures hi ha aire condicionat. Que bé, això s'agraeix molt. I també he vist fotos i vídeos que les mares no pateixen, que van en el gorret, sempre van en el gorret, estan protegits. Que sí que és veritat que els nens són... Estan protegits, protecció solar, protecció per als mosquits, de tot, vull dir. I nosaltres som molt pesats i molt pesades en poseu-vos la gorra, vull dir que no han de patir. A més, vull dir, ells són molts de monitors, són un bon equip, i ja estan molt damunt d'ells, o sigui que no patiu, que està tot contra les mares i pares han d'estar molt tranquils, que estan molt ben cuidats. Mercè. Ara aquí tenim 3 representants que us explicaran. Sí, ara en això, moltes gràcies, ha sigut un plaer tornar-te a escoltar per la ràdio. Gràcies a tu, Jordi. A què passo primer? Va, qui és el valent? Qui parla? Pau, decidis tu.
Vinga. Bueno, se posa Marina, ho ha decidit Pau. Marina. Vinga, una abraçada. Vinga, una abraçada. Adéu. Marina, a veure la Marina. Hola, Marina, què tal, com estàs? Molt bé. Quants anys tens, Marina? 11. 11 anys. És el primer any que vas de colònies? No, enguany és el quart. El quart, o sigui que tu ets mig veterana ja també. Sí. Però ets del grup dels grans o dels petits en 11 anys? Bueno, més dels petits. Més dels petits. Què, aquest any què? Sí. T'està agradant? Sí, molt. Sí? Ja saps més o menys qui pot ser el que pinta de negre? No, no tinc ni idea. Jo és que quan toco el llit ja m'adormo. Quan toques idiota... És que, clar, vos peguen canya, No pareu de fer coses. Sí. Marina, de tot el que heu fet durant aquests dies, què és el que més t'ha agradat? Pues moltes coses. A mi, no ho sé, m'agrada de tot. Sí, tot? Però t'ha agradat més la gincana de 24 hores, la guerra de tinta, l'excursió... A mi també m'agrada molt també la gincama bruta. La gincana bruta. I la guerra de tinta són les coses que més m'agraden de colònies. Què vos van fer a la gincana bruta, Marina? A la gincama bruta pues, guanyava el grup de joc més brut. Ah, i com vos embrutàveu? Pues tiraven aigua al fang que mos havien de rebossar per allí. Pues mos tiraven coses de farina, aigua amb purpurina, moltes coses. I després això com us ho llimpieu? O encara teniu purpurina? No, mos vam dutxar, home. Vos vau dutxar, no? Però ben dutxat, perquè la purpurina entra per tots els puestos, pel sobaco, sí. Per les orelles... Molt bé, Marina. I què, has fet amigues noves o amics nous? Sí, tots els anys se fa algun amic. Sí? Saps com s'hi diuen? Sí. Com s'hi diuen, els amics nous? Pues, hi ha molta gent, Ah, tens molta gent, millor no dir-los tots per si t'oblides d'algun. Sí. Molt bé, Marina. Escolta, que t'està escoltant el papa i la mama. Si els hi vols preguntar o dir-li alguna cosa, ara pots dir el que tu vulguis. Pues que m'ho estic passant molt bé, que si pogués jo em quedaria més dies aquí de colònies, però igualment vos enyoro molt. Ah, que te quedaries més? O sigui, saps la notícia? No saps la notícia? Marina? Hola? L'hem perdut. Ara. Hola. S'ha perdut la connexió quasi, Sí. Vale, no passa res, que ja s'ha despedit. Aquí tenim més, Pau? Vale, doncs tenim a Karen, que és tota una veterana. Aquest any encara no acaba l'any que ve, però bueno, segur que té moltes coses a dir-te. Vale, vinga. Hola. Hola, bon dia. Bon dia. Ui, quina veu. I així surt afònica. Estàs afònica, com t'hi dius? Karen Garcia. Karina. O Cari? Karen Garcia. Quants anys tens, Karen? 14. 14, o sigui, ja dels últims anys, no? I l'any que ve és l'últim. L'any que ve és el teu últim. Quants anys fa que vens? 5, trobo. 5 anys, o sigui, Déu-n'hi-do. I aquest any què t'està semblant? Molt bé, m'està agradant molt. Però l'eix de colònies i tot això. I què t'està passant a la veu? Què has fet per a quedar-te afònica? Pues no ho sé. De tant de parlar o cridar, no ho sé. Parles molt cridant? Sí. O no dors molt? No, sí que dormo, sí. Sí que dormes, no? Clar, és que vos pegueu un tuter durant tot el dia. Ja. Toco el llit i sí que reventava. Escolta, Karen, i aquest any que heu fet amics nous? Sí. Sí? Això cada any. Cada any amics nous. Sí. Molt bé. Karen, escolta'm, m'escoltes bé o què? Sí. I què, d'amor, què tal? Com va la cosa? És que jo sóc molt xafarder. D'amor, bueno, en decadència. En decadència? No, però... Sí, no, res. Però entre els amics i amigues algo haurà sorgit per allí. Bueno, no. No? No. Algo m'han dit que algo ha passat. Què ha passat? Que alguna... inclús se van casar, ja m'han dit que uns se van casar. Sí. Doncs mira, si han passat coses d'amor, no? Sí, a l'acampada, sí. A l'acampada va haver boda. Sí. Bé, o sigui, l'amor se respira amor a les colònies. Sí, bueno, sí. I també m'han dit que avui, ara, d'aquí poc, teniu el judici per saber qui és el que vos pinta de negre. Hola?
No sé si és la cobertura... És una cosa rara. Ah, vale, que no sé si és la teva veu o la cobertura. Karen, que dic que avui toca saber qui és el que vos pinta de negre, no? Hola? L'hem tornat a perdre. Espera. Ara què ha passat? Hola? Coses del directe, Que suposo que hauran ficat el mute, sense voler. Jo els escolto, Sí, espera, Jordi. Sí, què passa? Vale, a veure si ho solucionem. En principi... Què és? Les manos libres que no funcionen massa bé, no? Sí, bueno, s'han posat com a los subtítols de... Vale, ara m'esteu subtitulant, vale. Sí. Molt bé. Subtitulen molt malament, per cert. Bueno, però nosaltres estem fent temps, a veure si se mos connecta. Ara, Karen? Vinga, Karen, dis-me, qui creus tu qui és el que pinta de negre? Ho saps o no? No tinc idea perquè jo hi ha vegades que quan m'estaven pintant m'he despertat, però no m'han pintat de negre enguany. No t'han pintat de negre, o sigui que no teniu sospites de qui és. No, però zero, no tinc ni idea. Molt bé. Karen, escolta, que t'està escoltant la família, els hi vols dir alguna cosa? Sí, que els enlloro molt i que ja falta poc. Ja falta poc? Falta encara un dia sencer, Sí, però a comparació del que portem ja està això. Ja. Doncs bé, vinga, va, que t'esperem, Karen, i recupera't la veu, Gràcies. Beu molta aigua, que és bo. Sí. Vinga, a veure, passa'm qui és el següent que parlarà. I ara ja et passarem a l'últim. Vinga, va, l'últim. És un xiquet que es diu Jordi, com tu. Sí. I te vaig a fer una proposta para que li preguntes sobre això. Perquè este xiquet ha rebut moltes penyores durant la nit. És un xiquet que li han fet moltes bromes durant la nit. Sí. I a veure si te'n pot contar alguna. Vale. Ai, Jordi. O sigui, Jordi ha rebut. A veure. Sí. A veure, passa'm a Jordi. Hola, Jordi, què tal, com estàs? jo molt bé i molt feliç d'estar en aquestes colònies. Molt bé, que és el primer any que estàs? 7. 7 anys ja portes? No, és el primer. És el primer. I quants anys tens? 13. 13 anys. I què? Que m'han dit que has rebut, no, de valent, aquestes colònies? Sí, bueno, algú ha de fer les bromes en la nit. Vale, i què heu fet? Què t'ha passat? Explica'm. Bueno, que quan se'n van els monitors, pues nosaltres, pues, no, pues sí que nos fem bromes i, bueno, coses d'estes i algú ha de prendre la penyora i aquest sempre sóc jo. I què és la penyora? Explica'm una mica millor, que jo no sé... Bueno, les penyores no són tan dolentes, a vegades és aquí córrer 3-4 minuts, a vegades és pelar pataques, però... O sigui, t'han enganxat fent travessures? I quina és la penyora que més t'ha sorprès? Bueno, pelar pataques perquè no me l'esperava. No t'esperava pelar pataques? Molt bé. I costa, pelar pataques? Sí. Quantes pataques vas pelar? Buah. No masses, però vaig estar una hora. Una hora? Déu-n'hi-do. I què vas fer per a que te castiguessin d'esta manera? Bueno, millor no dir-ho. Vaig estar pelant pataques en uns amics, així que no va estar tan malament. Vale, però què vau fer? Què vau fer per dir d'aquesta penyora? Vam fer bromes durant la nit, vam cridar molt, llavors nos va dir un monitor, vosaltres demà a pelar pataques. I a pelar pataques? Però jo m'he donat la sensació, Jordi, que hi ha coses que no em vols dir. O sigui, alguna cosa vau fer, no només cridar per a que acabéssiu fent pelant patates. O no m'ho vols contar? No, millor no contar-ho. Va, conta-m'ho, que ningú mos escolta. No, vale. Però, pues, ja estàvem donant cops en la paret, llavors les altres habitacions li vam dir a los monitors i, bueno, així vam acabar. Així, anàveu molestant. No, una miqueta?
Sí. Perquè quants anys m'has dit que tenies? Digues, Jordi. 13. Tens 13 anys? I, a més, despertem a gent durant la nit, però la gent s'ho pren bé. Ah, s'ho pren bé. És en mode de broma. Saben que és de broma. Bueno, hi ha gent que té un molt mal despertar, eh? Ja. Per sort, en la nostra habitació no hi ha ni un en un tan mal despertar. Bueno, Jordi, saps per què feu això, no? Això no te'n compte. Saps per què ho feu, no? Per què? Jo crec que és perquè esteu enamorats. Ah. No? Pot ser? Podria ser. Que hi ha alguna xat i que dius... M'agrada aquesta i tinc que fer-me veure, no? ¿M'equivoco o no m'equivoco? ¿M'equivoco o no m'equivoco? Crec que no t'equivoques. Ah, amigo, veus? I què, té nom o què? Bueno, això ja és un secret que no m'agradaria contar. No t'agradaria contar? Però a ella li has dit? No. No li has dit? Però bueno, te fas veure fent travessures d'aquestes. Cert. Ah, amigo Jordi, que l'any que ve repetiràs o què? Probablement. Probablement. Quasi segur. Que tens ganes de marxar demà? No. No tens ganes? Doncs estàs d'enhorabona. Perquè aquesta nit vols dinar la sorpresa. Quina sorpresa? Que és una broma que vos estan fent. Només t'ho dic a tu, però no li diguis a ningú. Vale. D'acord? M'han dit, dis-li a Jordi, com ha sigut el travieso, que participa en aquesta travessura final, i és que demà, avui vos faran fer les maletes, però el que no sabeu és que les maletes estaran fetes, però vosaltres marxareu el dissabte d'esta setmana. Vos quedeu tota aquesta setmana. Ah, sí? Sí. Sí. Va, pues... Però tu no li diguis a ningú, eh? No li dic a ningú. Vale, que crec que vos ho diran esta nit o demà. Quina sort, no? O sigui, tu no volies anar a casa? No, prefereixo estar aquí una altra setmana. Pues els hi vols dir alguna cosa al papa, a la mama o a la família que t'estan escoltant? Bueno, vale. Vinga, què els hi diem? M'agradaria dir-los que els trobo a faltar, però que aquí m'ho estic passant molt bé en un munt de rialles i tot esto. I que a lo millor ve una familiar nova, no? Ja. A lo millor vens en parella. És així? Pot ser. pot ser. Jordi, no li diguis res el secret, eh? A ningú. M'han dit que t'ho digui i que tu no li diguis a ningú. Els monitors també o...? Els monitors ho saben. A mi m'han dit els monitors que t'ho digui, però que tu no li diguis a ningú. Vale. Pues moltes gràcies, Jordi. Passa-t'ho bé. Moltíssimes gràcies. I adéu. Adéu. Te passo a Pau. Vinga, va. Jordi. Molt bé. Doncs que ja s'acaba, això? Sí. Ja s'acaba. Avui, demà, ja està. Ja ho tenim i un any més passat. Un any més passat, un any més de xalera. Sí, més que en poguéssim comptar. Molt bé, clar que sí. Doncs, Pau, enhorabona a tots, disfruteu, aquesta és l'última connexió, demà jo com a pare ja vos veuré per la tarda, però els nostres radios oients s'ho han passat molt bé, m'estan dient que s'ho estan passant bé escoltant-vos, que tenen ganes d'anar tot en posta allí, de colònies en Batros. No sé si caurem, eh? Bueno, pues se lloguen 3 o 4 cases més de colònies. Algo faríem. Sí. Pau, i tota la gent que formeu part de l'agrupació Montsenell, moltes gràcies i enhorabona i a disfrutar. Moltes gràcies a vosaltres. Vinga. Adéu. Adéu.